La volta al món a peu, dia 261. Bueno, aquest és el nou barret que tinc, que m'he comprat. Es pot posar així, o es pot posar al revés, perquè no has vist la marca. Probablement me'n posa al revés, però bueno, perquè veieu que és de marca Patagònia. A veure, no m'acaba tampoc d'enamorar. El veig una mica massa, no sé, no molt de senderisme, però és veritat que protegeix molt. I és així com tirat cap avall, llavors és millor pel vent. El que em vaig comprar aquell de 3 euros era massa recte i el que venia una mica amb vent es volava. Bueno, té també per aquí, per aguantar el vent. I el Pamir apretarà molt, aquí a Tadjikistan apreta molt el sol, llavors, bueno, crec que pot estar bé, no sé, potser m'acaba agradant al final. Què més? La bandera, no? La veieu per aquí? A veure quan trigo en perdre-la. D'acord, què més? Són les 10 i pico. Són les 10 i pico, llargues, i encara no he començat a caminar. Per què? Perquè estic pensant, bueno, probablement vagi al metge. Ahir vaig activar el protocol de l'assegurança i em van dir, mira, noi, si vols anar al metge, bueno, m'han demanat les dades, el que passava i tal, diu, vés a aquest hospital, el que passa és que no tenim conveni amb ells, llavors hauràs de pagar i després tornem els diners. I bueno, m'han dit la ubicació de l'hospital i puc anar, i jo crec que hauria d'anar. Encara que potser no estigui tan malament, crec que hauria d'anar perquè és que és probablement l'últim lloc en molt de temps, en un mes, on poder trobar un metge bé que parli anglès, saps? Perquè fora de Dushanbe ja no. I si tinc algú que s'ha de mirar bé? Doncs això. Començaré a caminar després del metge? Doncs depèn de què digui el metge, començaré a caminar avui o tornaré a l'hotel, perquè ja he fet el check-out, i tornaré a fer check-in, no ho sé. En qualsevol cas, abans de tot, he decidit, com està a prop de l'hotel, venir a aquesta mesquita, que és la mesquita de... no sé com es diu. És la primera o la segona, no en tinc clar, mesquita més gran de Centràsia. I és enorme. És enorme, enorme. Bueno, anem a fer una ullada. Com els agrada el blau, eh? Però aquesta blanca, aquesta té d'això blanca, és molt gran, eh? Ui, m'estan dient. M'he de vestir, no puc anar així amb pantalons curts, vaja. No era que havia de posar-me per tapar-me els pantalons curts, sinó que havia de deixar la motxilla. L'he deixat allà. Bueno, hi ha una càmera de seguretat, espero que no passi res. No hauria de passar res. Aquesta mesquita té una particularitat, que és que les dones de Tadjikistan no poden entrar. Només poden entrar homes de Tadjikistan, homes estrangers, com jo, i també dones estrangeres. Però dones de Tadjikistan no. No ho sé. No ho entenc molt bé, però bueno, ok. Doncs no es podia visitar la part més gran i on hi ha les làmpades i tot això de la mesquita, la part més gran no es podia visitar. Doncs vaja, bueno, pues res, doncs ja ho hem vist. Una mesquita gran, però tampoc té molt més. Bueno, doncs he vingut a l'hospital, ja veuràs quin percal serà això perquè m'atenguin, ja veuràs com m'empenediré. Ja ho veuràs, tu. Surrealista. L'experiència mèdica més surrealista de la meva vida. No he estat ni 10 minuts. Bueno, potser 10, però 5 d'ells ha sigut xerrar. Xerrar de la meva volta al món i tal. La resta... Bueno, en fi. Entro a l'edifici. Dic, hello, English? I apareix un home amb una bata de color blau. Ismail. Aquest senyor d'aquí. Un crac. I llavors em comença a parlar en anglès. Li començo a explicar el que em passa, tal. Però el tio, sense entrar-me ni a un despatx d'aquests de metges ni res. I bueno, doncs començo a explicar els símptomes, tal. Em diu, no et preocupis, bueno, t'hauràs de prendre unes medicines, tal. Ara anem a la farmàcia i ho comprem. I jo el compro, no entenc. No entenc. Al meu país, primer t'ha de veure un metge i després doncs, et recepta unes medicines
i doncs et diu la freqüència que te l'has de prendre, t'ho apunta en un paper, no? Em diu, no, però aquí a Tadjikistan ho fem diferent. Anem a la farmàcia que està aquí just al costat i, bueno, compro una medicina que m'ha dit això, ho has de prendre, doncs, 3 cops al dia, els primers 2 dies, i després, doncs, només 2, i quan estiguis bé ja pots deixar de prendre. Ja has de beure molts líquids. I, bueno, doncs ja està, i em porta a la... Diu, bueno, ara hem d'anar a veure el líder del grup d'emergències, que és un tio que no parlava anglès, i, bueno, res, doncs mira, l'Enric tal, m'he pres una de les pastilles, ja està, adeu. I, bueno, després he estat parlant amb l'Ismail, i ja està, després ha aparegut gent amb bata blanca que tenia més pinta de metge. Pinta, saps? No què sé, a vegades la pinta és la pinta. I li pregunto, però normalment, clar, s'ha de veure un metge. Diu, no, bueno, jo soc tècnic d'ambulàncies, m'ha dit. M'ha semblat que m'ha dit això. I jo, vale, ok. I els metges han passat i m'han escoltat tan tranquil, vull dir, no ha semblat com si fos res estrany. I no ha fet cap paper, evidentment, ni cap factura, però no m'han cobrat res, només m'han cobrat la medicina aquesta que m'ha costat 2,5 euros. Tu diràs, no, això no cal ni que ho passi pel seguro, és igual, saps? No sé. Em diu tal, m'ha donat el WhatsApp, ens hem fet la foto, ja me l'enviaràs, tal... No sé, molt surrealista, no? A veure, si estigués greu jo, hagués dit, no, sisplau, deixa'm sentar-me amb un metge i dir-li i explicar-li tot. Però, bueno, com tampoc tinc això, que tampoc és tal... Bueno, doncs res, no sé què dir. Ara hauré d'escriure-los a l'assegurança i dir-los, mira, ha passat això, no m'han cobrat res ni m'han fet cap paper, vull dir que ja podeu tancar l'expedient. Vale, són les 12:30. Potser podria menjar alguna cosa i després començar a caminar. No seria mala idea. Doncs mentre passo el carrer us explico que acabo de fer el meu últim àpat occidental en molt de temps. Home, Enric, això no és bo per la panxa. El local estava en condicions higièniques perfectes, per tant, això és el que compta per mi. Què més? He parlat amb el de Seguros Escrivà, que s'ha quedat bastant... M'ha dit, bueno, clar, és que en aquests països ja se sap, saps? Val, i ara toca anar a Correus, que al principi és per aquí dintre, cosa que no acabo d'entendre, jo crec que no, A Correus sí, perquè això no tinc per què fer-ho, però hi ha gent que s'ha donat d'alta aquest agost i no li vaig enviar la postal d'Uzbekistan, perquè la vaig enviar a principi d'agost. Llavors, home, em sap greu que hagin pagat aquest mes, no? I no hagin rebut la postal, perquè no els he enviat. Llavors, bueno, envio la de Tadjikistan. Tinc els meus dubtes de que arribin a Tadjikistan, Però, bueno, aquesta gent tindrà una postal molt exclusiva, que és la de Tadjikistan, No n'he pogut comprar més, n'he comprat unes 15 per a aquestes persones que s'han donat d'alta. Si la rebeu, m'aviseu, que a Tadjikistan crec que és una postal molt preuada, també l'envio una als meus pares perquè tinguin la col·lecció completa. 3 soms m'ha costat cada segell. Que barat! 30 cèntims postal internacional. Si ho arribo a saber, les envio totes des d'aquí, del món mundial. El país més barat, però amb molta diferència, Compara amb Geòrgia, que valien 2,60 €, crec, cada postal. Aquí, 30 cèntims. I només n'he enviat 15, tu. Bueno, en fi. Vale, ja està. Estic al lloc on ahir vaig acabar la ruta. Bastant diferent que ahir. Són les 2 del migdia, 38 graus, bona hora per començar a caminar, tu. Fresqueta. La màxima del dia d'avui, ja es veu pols, que ahir per la nit no es veia. Doncs res, a veure fins on arribo. Si faig 20 quilòmetres ja serà molt, perquè suposo que hauré d'anar parant. Let's go. Alguns fa molta ràbia que digui let's go. És que m'agrada dir let's go. També puc dir som-hi, no? Vinga, som-hi.
Bé, doncs m'he parat aquí ara després de 10 quilòmetres. He gravat un altre vídeo ara, però el noi que m'ha donat aquesta aigua, molt simpàtic, no vol sortir el vídeo, llavors doncs torno a gravar. I res, tu, doncs molt amable la gent aquí. Vaig parant també a benzineres a comprar aigua i bé, doncs perquè m'han dit que m'he hidratat molt, però a més tinc set. He de dir que fa moltíssima calor, però ho porto millor que l'altre dia. Suposo que, clar, l'altre dia estava cansat, feia 6 dies que no anava a un hotel i ara, doncs, estic més descansat, fa 3 dies que no camino i tal. Bueno, 2. Llavors, millor. A més, va caient la tarda, hi ha alguns arbres, m'han donat ombra i sembla que la medicina està fent efecte, perquè no estic anant al lavabo. No he anat ni una vegada. Espero que després no faci efecte rebote i em surti tot de cop. Però bé. Doncs res, descanso una estona amb ells i segueixo 10 quilòmetres, força bé. Tinc un equip de 2 representants que em porten les col·laboracions i ostres, s'ho curren, tal, negocien els preus i ara faré una cosa que no hauria de fer, que és promocionar aquesta tenda gratis. Però bueno, suposo que aquí no vindrà ningú. M'aniré, tio, a veure si promociones el nostre negoci. Doncs sí, mira, si teniu algun problema i passeu per Tajikistan, veniu a aquest negoci d'aquí. No sabria dir-vos tampoc on soc. Estic a les afores de Duixanbe. I, bueno, us donaran aigua. I si veniu de part meva, doncs digueu-hi que veniu del noi boig que camina. Ja us entendran. No he caminat ni 2 quilòmetres tots a l'altre lloc. Ah? Nothing. This for me? Это Rahmat. Салам, что туда едешь? Hitoi. Hitoi? Thank you very much. You are the best. Ni 2 quilòmetres he caminat des de l'altre lloc i aquest senyor m'ha donat aigua i un gelat, tu. Havia vist una parada de gelats i dic, no agafis perquè és massa sucre. Però clar, si te'l regalen, què has de fer? El que tanta aigua no necessito, però bueno. La carregaré, sí, ja està, ja la tinc. Les 5:37 estic a Bagdad. És que sona molt a Bagdad, no? Bueno, és un poble que està adjacent a Duixanbe. Hi ha tot, tu, edificis alts, KFC. I crec que és l'últim poble ja gran fins en bastants dies. Sí. Bueno, molt bé, Porto bé el dia. Estic bé, encara queda hora i mitja. A veure si podem arribar als 20, jo crec que sí. Anem bé. La gent molt simpàtica, tothom saluda. Bon humor i bon temps. Són les 7, he deixat enrere ja aquesta última petita població i toca acampar. Aquí hi ha uns camps que, bueno, no tenen cap edificació al voltant, per tant hauria d'estar bé. El que sí que veig algun cotxe per allà, que probablement no passi res, però no està de més esquivar-los. Llavors, bueno, crec que ara en breus em posaré aquí a la dreta i començaré a buscar. Aquest sembla un bon lloc per entrar. Hi ha un camp que ja està segat. Anem a entrar cap aquí. Bueno. Molt bé. Ui, hi ha un gos allà. Bé, no passa res. Els gossos aquí, en aquest país, no són problema. Bueno, doncs camino una mica més a veure què trobo. Salto d'un camp a un altre, que aquest em fa millor espina. Ara, no matar-me. Ui, és molt empinat, això, A veure. Aquests arbres, espero que estiguin ben ferms. Ui, ja està. Vale. Doncs a veure cap allà. Ui, aquí sembla perfecte, És una plantació d'arbres fruiters, pel que sembla pomers o alguna cosa així. Llavors, clar, els arbres em protegeixen de la vista i, com veieu, l'herba està molt baixa.
Hi ha com una espècie de camí, però va, dubto que hi vagi molta gent. Jo crec que em poso per aquí, estic cansat. Resum, avui 21 quilòmetres, 2 refrescos, he parlat amb 2 persones i cap cafè. Els últims dies que no us he dit el que m'he gastat, doncs en total m'he gastat 190 euros, que és bastant. El barret em va costar 35, crec, i la nit d'hotel cada nit 34, amb esmorzar inclòs, però era l'habitació privada més barata de tot Duixanbe, o sigui, d'aquí cap amunt. M'ha sorprès el preu, sí. I tampoc era una gran habitació, però bueno, tenia tassa, tenia dutxa i tenia aire condicionat, que és el que compta, i wifi. Molt bé, avui un dia de transició, però tenint en compte que jo m'espantava una mica per la calor, doncs bueno, l'he pogut superar, només 21 quilòmetres, però està bé. Demà més, i dir-vos una cosa, que és que hi ha molta gent que em pregunta, jo pensava que ho havia dit, però potser no ho havia dit, que és que al final dels vídeos no surt el logo de la Generalitat, perquè ja es va acabar la beca Propulsió, que és els diners que em van donar per fer aquests vídeos, es van acabar el 31 de juliol i jo, doncs, segueixo fent els vídeos, però ara ja no estan patrocinats, entre cometes, per la Generalitat, becats, llavors, doncs, per això fico això diferent al final. Però tot igual, és que pensava que ho havia dit, serà tot igual, vídeos diaris, bueno, quan pugui, el de sempre, freqüència diària, gairebé diària, en català, independentment de si està la Generalitat o si està una altra. D'acord, senyors, fins demà, bona nit.